Benvolguts oients de Navilles, bon dia tingueu. Avui farem una d'aquestes d'intereconomia, ja veureu. Ara ja podem parlar de final de cicle. En 4 mesos, en Rajoy ha perdut 4 punts d'intenció de vot i les coses van mal dades per poder remuntar. Però hi ha una bona notícia. Ara tots nosaltres som propietaris, petits propietaris, d'un trosset de Bankia, l'antiga Caja Madrid. Les escoles no poden pagar la calefacció, però 10.000 milions per comprar Bankia han sortit com si res. El senyor Mas tampoc s'ha lluït gaire. Es veu que per poder pagar la nòmina dels treballadors públics, cada mes ha de demanar els diners a Madrid en préstec i amb uns interessos molt interessants. Deu ser això el que ha pactat amb la Camacho. A França les coses es compliquen. Guanya l'Hollande i en Sarkozy es retira. Ara els socialistes francesos estan igual que els del PP a Madrid. Resulta que han de fer la feina de solucionar els problemes i en realitat no saben com fer-ho, perquè tot el que havien promès en campanya era missatge de màrqueting. Tot això, doncs, fa pudor de final de cicle i el final de la pel·lícula serà la propera setmana, concretament el dia 15 de maig. Aquest dia serà el dels focs d'artifici i tinc ganes que arribi. Quina expectació! Els campistes volen tornar a la Puerta del Sol, a la plaça de Catalunya o allà on hi hagi un espai obert per plantar tendes. I recordeu que en Rajoy va dir que no ho deixaria fer, perquè això de plantar tendes en una plaça pública és il·legal. Així que tinc moltes ganes que arribi aquest dia per veure com aquest cagamandúrries aplica la llei, si és que els té ben posats. L'altre, el que hi havia abans, va deixar fer perquè sabia que no li quedava gaire de vida. I a més, un socialista no pot anar contra el poble. Però aquest és un notari, un respectable representant de la llei. I tinc ganes de veure què farà. Total, encara té marge fins que arribin les properes eleccions. I es pot arriscar. Aquest dia, en Rajoy ha d'anar per totes. No pot deixar cap detall al descobert. Li recomano per això la lectura del Príncep de Maquiavel. En una setmana ho pot fer. De moment no està seguint els consells de l'insigne secretari florentí. En Maquiavel diria que calia aplicar les mesures dolentes, totes d'una vegada, amb fermesa i sense tremolors. I en Rajoy ho fa cada divendres, dosificant-les. Amb això, cada divendres es guanya nous enemics. A veure si aprèn i el proper dia, 15 de maig, espavila i deixa que la policia faci la seva feina. No sigui que de veritat tot això sigui un final de cicle. Bon dia i bona sort.